Recentment s'ha estrenat el tràiler del nou film, Bola de Drac Super, el superheroi. I s'han recuperat totes les veus clàssiques possibles en el doblatge català, però, la sorpresa ha estat que ens han canviat la veu del Son Gohan, el qual ha estat doblat per l'Enrique Hernández tant el Z com el ZKai. En el tràiler mostrat per Crunchyroll podem escoltar com és interpretat pel David Janné, qui és també un molt bon actor però no és la veu clàssica i els fans em sembla una falta de respecte tant al doblatge de la sèrie, com a l'actor de doblatge del personatge i també a tots els fans. Demanem en aquesta reunió de firmes, que torni l'Enrique Hernández a fer de Son Gohan. Moltes gràcies. També us agrairíem que féssiu córrer aquesta petició. Vine, t'espero. Ja em perdonaràs, però tinc pressa. Ah!